Hello, hello! Hola! Ja estem. Ja tornem a estar a Edimburg. Ja està. Hem acabat les Highlands, hem acabat Glasgow i aquest matí hem arribat cap a les 9 a l'aeroport. Els companys han marxat, que anaven a Madrid, o alguns es quedaven aquí a passar el dia, i nosaltres passem una altra nit al Mercure, que està al Princess, o sigui, al carrer principal d'Edimburg. On vam començar, acabem. Sí. Hem tancat la roda. Hem fet bastantes cosetes. Hem entrat tard a l'habitació perquè no estava arreglada, però hem anat al Palau, hem visitat l'abadia, que ens ha semblat preciosa, a mi m'ha semblat una visita superbonica, l'abadia en runes, que semblava com tot molt romàntic, i què més hem fet? Hem anat al museu. Ah, hem anat a la catedral, que ja l'havíem vist, però hem enganxat com una cerimònia que ja us explicaré, Un perquè si no... desfile d'una sèrie Una cosa molt d'individus xula, uns individus molt particulars. molt particulars. I bueno, estem a mig del Fringe, jo estic molt cansada, hem anat al museu també, no? A la Galeria d'Art Nacional, que és Però estem com cansats, gratuït. Estem cansats. Portem tants dies de tute. Sí. Però Demà bueno. serà l'únic dia que no ens llevarem a les 6 o a les 7, perquè bueno... Demà ja. no toca matina. No. Bueno, serem l'habitació, que si no... Que ens enrotllem i després a casa no pot penjar el no es pot vídeo. penjar perquè és massa llarg. Bueno, mirem, a veure què tenim per aquí. Veieu? 2 llits... És l'habitació més ampla que hem tingut fins ara, i a mi els llits em semblen bastant còmodes. 2 llits, la finestra, les vistes Sí? no són... No, les vistes no tenen res a I ara l'altre. ficaré cap i que veiéssiu què hi ha per aquí. Doncs aquí fico la tele, És bastant gran, eh? De fet, és bastant l'escriptori, gran. bé, molt bé. Jo he tingut el meu moment de pànic perquè no trobava la kettle. No! Ai, no, ai. Però No n'hi ha, a Carles! simple vista no n'hi A simple vista ha, no n'hi ha, veieu? però... No hi ha kettle, Déu meu! I hi ha taula de planxar, que aquí la vol! Jo no vull planxar. I planxa. Però el Carlos l'ha trobat! On és la kettle? On està? Mireu! Aquí baix, Tachan! Sempre hi ha kettle als hotels anglesos. Ens encanta. Molt bé. I a més recollideta. No pot faltar, supermona. això no pot faltar. No, no, és un A la nostra clàssic té abans ja. de dormir. Bueno, Va. i el... Ui, superradiador, perquè aquí deu fotre un fred que t'hi cagues allò a l'hivern, ja veieu, però és enorme, es veu molt més petit, ja el vaig. I el lavabo? No, el lavabo. Bueno, aquí hi ha un armari que És no la porta el podem d'entrada. servir gaire, però bueno, això és de tauleta de madera, és de fusta, perdó, taula de madera. Hosti, és que jo... tinc Ai, un la son. xarnega, la xarnega. La xarnega i la nord-occidental. Vinga, A veure, som-hi, la madera. que vull dir que la madera, que les portes de fusta, que és una habitació velleta, però que està ben Bueno, posada. però està bé. No, la part de dintre és aquesta, la Està ben pantalla. posat, sí, sí. Ai, Té un problema les llums en sèrio, eh? quina gana de treure amb la sabata i estirar-me. Jo faria un curset, Veniu, jo faria un endavant. cursillo de Va. formació d'interruptors. Entra, que no podem penjar després. No s'aclara. El bany està bastant bé. Jo crec que està bastant bé. Banyareta, veiem aquí. Ui, Carlos, és el monomanto diabòlic, és aquest monomanto que... Ai, no! que és molt difícil de fer anar. És molt difícil de fer anar això. Tota l'esquerra, tota la dreta. És un lío, és un lío, és un lío. O et polles, no? O et geles. O te polles o te geles. Jo ja estic parlant Te com polles ell, no, eh? que et polles no t'he sentit a la dutxa. Te cremes, te cremes. És que em xala molt. És que va posant paraules per aquí al mig a cada frase i Que no... sona fot bronca no quan saps no fer nada. neutralitzo Això ho fa el vocal. whisky. Apa. Aquí hi ha molt de whisky. No hem hagut gens de whisky. Vamos. Ell ha provat més que jo. No us ho creguéssiu. No us ho No creguéssiu. trobem el secador, però com que el Carlos sempre porta secador, que per això viatjo amb ell, doncs... I jo el porto per si acaso. Mira, aquí la pica, que no es veu si no. Ah, no, lavabo, el vàter, allà pica. El vàter i la pica, és que no sé. Però ja... Però... Només me l'havíem ensenyat. Però tothom entén que hi ha la boca i que hi ha Però només em va ensenyar la dutxa. Sí. Mira, aparta't, que fas molt de bulto. Està molt insuportable. Banyera, no dutxa, de fet. Ell parla molt, però... Banyera, això crema. Sí, hi ha calefacció. Ai, estic apoyant el braç aquí. Sí, sí, hi ha crema, calefacció. Este 4 farro, minuts, calla. este farro crema. Clar, perquè Avisarem, això sucarra. Que no, que hi ha la calefacció per dintre, per les tovalloletes, que estiguin calentes. És radial. Tots no paguen llum. Ai, no. Mira, és que no s'aclara, veus això? Vinga, va, tallem, que si no, no pots penjar. Bueno, tallem. Demà és l'últim dia del nostre viatge. Tornem a Barna. I a Xerta, en el cas del Carlos, un dia A Xerta un més dia tard. més tard. Així que en res mos teniu per allà donant guerra. Sí. Feu un like al vídeo. Feu un like. Subscriviu-vos. Subscriu. Ciao, adeu.